Viladecans, el projecte que té és ampliar el parc de la Torre Roja, que serà un parc de 30 hectàrees i que serà un parc esportiu. Ja ara tenim moltes especialitats i, per tant, el que configurem és un gran espai metropolità dedicat a l'esport amb tot tipus d'instal·lacions. Dintre d'aquestes especialitats, també el que afavorim és a l'esport individual, les persones que volen passejar, que volen córrer, puguin utilitzar també aquests espais per poder-ho fer. Per això hem senyalitzat aquest circuit, que el que pretén és donar 6 quilòmetres de recorregut senyalitzat, protegit, adequat, per poder fer la pràctica esportiva i vincular-lo també a tot aquest gran parc esportiu que és el Parc de la Torre Roja. El que volem lligar amb circuits de proximitat com aquest, el de la Torre Roja, és les instal·lacions esportives amb un espai que jo crec que és meravellós i únic, m'atreviria a dir, a Catalunya. És una petita anella olímpica que tenim, un petit tresor que tenim a la província de Barcelona, i el que fem és cosir-ho també esportivament. Ho deia l'alcalde, que el que fem és posar la senyalítica, per tant, des del quilòmetre zero, que és precisament on estem, fins als 6 quilòmetres que estem donant d'un circuit com aquest, el que fem és viure, respirar i fer esport.